Així tenim el resultat del treball musical nascut fruit de la participació d'un nombrós grup de joves que s'ha donat cita estos dies al Centre Juvenil El Passatge per participar al taller de creació i edició musical per la diversitat sexual. Vive y ama como quieras, debes apartar el miedo, pinta el mundo de colores, no vivas en blanco y negro, vive y ama como quieras, debes apartar el miedo. Es tracta d'una iniciativa posada en marxa per l'Ajuntament d'Alaquàs a través dels seus departaments de joventut, d'igualtat, per tal de fomentar la participació i visibilitzar, al mateix temps, aspectes que la joventut d'Alaquàs considera importants per garantir el respecte a qualsevol persona d'entendre i viure la seva sexualitat. El grup musical Nacidos de la Tierra ha sigut l'encarregat de dirigir aquestes 5 sessions on s'ha treballat l'escriptura creativa i la composició de lletres per obtindre finalment una cançó que fomenta els valors del respecte i la empatia. Una reivindicació que ve a coincidir amb la celebració del Dia Internacional de l'Orgull LGTBI que es celebra avui, 28 de juny. Debes apartar el miedo, pinta el mundo de colores. Precisament amb motiu d'aquesta commemoració, el passat divendres 18 de juny, a la sala La Torre del Castell d'Alaquàs, s'inaugurava l'exposició que du per nom Otras Mirades, d'Imogen Caley, un grup format per 9 fotògrafes i fotògrafs que fan, en la seva recopilació d'imatges, una aproximació a la literatura de temàtica LGTBI. La mostra, que compta amb més d'una vintena d'instantànies, es pot visitar fins al pròxim 5 de juliol. No molt lluny del castell, a la balconada de l'Ajuntament d'Alaquàs penjava una pancarta de gran format per convidar a la reflexió i que ha estat acompanyant la lectura d'un manifest amb el que s'ha volgut posar de relleu la importància de continuar sensibilitzant, conscienciant i defensant la igualtat sense condicionants. Per continuar donant passos i avançar en la garantia de la igualtat de drets, per promoure la cultura del respecte, la cultura de la diversitat. No vivas en blanco y negro.